Des de fa més de 3 segles i mig, Catalunya Nord viu una situació lingüística complicada, deguda a règims polítics diversos que han dificultat que la llengua catalana tingués la presència que seria desitjable a la societat. En aquest 2021, en què per primera vegada sota la Cinquena República s'ha votat una llei de promoció de la llengua catalana, ens toca, més que mai, remarcar que, malgrat un context advers, la literatura d'expressió catalana no ha desaparegut mai al nord. Des del segle XVII i particularment des de l'inici del segle XX fins avui, existeix al nostre territori una continuïtat en l'expressió literària de la llengua catalana que s'inclou en el conjunt de la literatura escrita en aquesta llengua. Des de la Casa de la Generalitat a Perpinyà i des de l'Oficina Pública de la Llengua Catalana volem posar en valor aquest fet i desitjar-vos una molt bona diada de Sant Jordi 2021.